Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per l'Espra, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Soc Antoni Miró, vull néixer el 1 de setembre del 44, ara de 6 dies faré 73 anys, encara tinc molt de temps per davant perquè tinc molta feina encara per fer. Jo vull néixer en el coi. Molt bé, senyor Antoni, moltíssimes gràcies per la resposta a la nostra crida. I vaig a, no, com molt bé has dit, tu eres pintor i diguem que tu comences a pintar precisament en la teva ciutat, que és la Colla. Sí. O sigui, vaig a començar ja molt jovenet, perquè de xiquet el que més m'agradava a l'escola, i abans d'anar a l'escola ja era dibuixar i això. L'escola m'agradava molt que el mestre entreguera a fer el dibuix de la pissarra i coses d'aixes. I després, pues allà als 11, 12, 13 anys començava jo a fer quadres petits en casa i en dia que els pintors pintaven els quadres plantats verticals i em costava molt damunt de la taula pintar-los així. I vaig intentar conèixer algun pintor. En aquest moment no vaig tropeçar, encara que en el coll hi havia molta gent que pintava. I al final, als 14 anys o per ahir, vaig conèixer un pintor ja més major que havia fet ja alguns cursos en Sant Carles, en Belles Arts, i era un bon pintor. I d'això vaig aprendre molt, vaig fer un canvi molt gran i en poc temps ja vaig fer un gran avanç. I als 15 anys, que era pues, diguem, un any després de conèixer aquest pintor, que es deia Vicent Moya, pues, ja vaig presentar un concurs que es feia al Coll, que dels poques que hi havia, i vaig guanyar el primer premi, que era un premi de l'Ajuntament del Coll, i això m'estimulava molt, ja volia dedicar-me a la pintura i tot això, no? Però en ma casa no el deixava, naturalment, perquè diuen que això moriria de fam i coses d'aixes. I no ho vaig aconseguir en aquest moment. Temps més tard, el que va passar és que en lloc d'anar-me'n, mon pare el que va fer una solidaritat, fer molts socis als germans, i mos va amarrar més. Però vaig durar fins que vaig fer l'emili, i en acabar l'emili ja vaig decidir que me n'anava de l'empresa i que volia fer el meu. I crec que va ser una decisió difícil, però crec que de les més importants que ha pres la meva vida i de la qual no m'arrepentim mai. Sempre he estat satisfet d'haver tingut en aquest temps la claretat mental i la força de dir me'n vaig, vull fer això, i em dóna igual si em moric de fam com si em moric de risa. I així ho vaig fer i fins avui. Ha estat una vida molt interessant i no la canviaria per cap altra. Més o menys, no? Això que ens estàs contant és de l'any 1900... jo calculo que serà als 20 anys, no? Tornar de la mila i això. Sí, i ja ens plantem... 23 o per allò, en el 67 o per allò seria quan em vaig decidir i ja vaig, em vaig... Sí. Bueno, poc temps després, com bueno, seguia vivint a Alcoi i també hi havia, no, tenia bona relació amb la família i tot això, sempre em demanaven alguna cosa i al final acabava fent, no? I al final vaig decidir anar-me a Anglaterra. Vaig estar més d'un any, un any aproximadament vivint en Dover, el qual estava prop a Londres i anava en freqüència. I va ser una manera també de posar terra entre mig, perquè si no m'hauria costat més, no? I ja després, ja quan vaig tornar de nou així, vaig comprar una casa en Altea, i vaig estar des de l'any 70 al 80 vivint en Altea. I a continuació me'n vaig vindre al Mas, Mosso Palmo, que està en el centre de la comarca d'Alcoià, entre Alcoi i Ibi, més a prop d'Ibi, i ara ja porto vora 40 anys així. No? Lògicament, abans d'això venen moltíssimes coses. Parlàvem, no, que a finals ja dels 60 és quan decideixes anar a Dover, abans, lògicament, ve la primera exposició, que seria un poquet abans d'abandonar l'empresa, estem parlant de l'any 65 aproximadament, i després d'esta primera exposició, i paral·lelament també,
vindria la creació del Collart, que seria el primer col·lectiu artístic, podríem dir-ne, no? Que té... Sí, el Collart el vam fundar en realitat en l'any 64, perquè la primera exposició la vam fer en gener del 65. I es va fundar com un grup molt, molt singular, no? Perquè respectava la personalitat de cada individu, no treballàvem en grup, apenes influenciàvem, cada un feia el seu, no? I també estava molt obert en els components. Al principi el van formar tres, que era Miquel Matall, Santo Macià i jo. No? La primera exposició la vaig fer jo, la segona va fer Matall, perquè el dones compte de la singularitat del grup, o sigui que eren exposicions individuals i de grup. La segona la va fer Matall, la tercera la van fer els tres. Però durant aquest període vam estar fent exposicions els tres, aquest mateix any ja en setembre ja n'havíem fet 9 exposicions i vam anar a París a exposar. No teníem galeria ni res, pensàvem que ho trobaríem a seguida i allò era impossible, però al final vam fer exposicions al carrer i d'aquesta manera vam complir el desig d'estar en París i fer una exposició més que fora mig del carrer. Mm-hmm. Podem veure, no, que és una època de precarietat absoluta. La creació del Collart, n'hi havia, podríem dir, una coherència artística entre els diferents components o simplement necessitat? Bueno, d'alguna manera sempre alguna influència podíem tindre, perquè parlàvem, teníem reunions, fèiem moltes coses junts i a més érem amics, però la intenció era sempre que respectara la individualitat de cada un, no influïssi més que allò necessari i només perquè per la ideologia que podíem traspassar-se entre nosaltres, pues això sí que influiria naturalment en la forma de fer, però el que era l'expressió bàsica artística era de cada un molt individual, no? Mm-hmm. Clar, estem parlant d'una expressió, vull dir, podem dir, no, que el Collart es crea per la necessitat, a lo millor, de, en este cas, tres persones, de visualitzar-se d'alguna manera. Sí, era més bé un conveni que tenim per abaratar costos, no? O sigui que era una manera d'ajudar-se entre nosaltres, també perquè era un temps molt difícil, hi havia pocs llocs per exposar, hi havia pocs mitjans i nosaltres no en teníem quasi cap. Per tant, pues, junts aconseguíem poder fer més coses, multiplicar un poc la nostra acció. Uh-huh. Vull dir, una època de molta precarietat, de molta il·lusió, anar a París i al Notre Dame Galeria exposar en el carrer. Diguem, a poc, lògicament, vas evolucionant i ja arribem a l'any 72, que seria ja el grup de Núncia, que ja suposa jo que les condicions del grup, sí, artístic, sí, és totalment diferent. Va ser el moment, ja, en aquest moment el Collart havia fet ja 55 exposicions, vam pensar que el nostre recorregut ja s'acabava i ja vam plegar, i en això jo tenia una exposició en Forlì, en Itàlia, a la qual va assistir un company pintor que no es coneixien, però bueno, teníem referències, però no es coneixien personalment, que era Julián Pacheco, era de Cuenca, estava exiliat, vivia prop de Brescia, en Clachinato, i estava en aquest just moment fent un grup i van pensar en mi, que era un pintor de Torino i un altre de Brescia i els dos que veníem de l'estat espanyol. I bueno, va anar molt bé perquè es va posar en marxa allò i vam fer moltíssimes exposicions, vam fer carpetes de serigrafies, vam editar moltes coses, i bueno, per a mi va ser també, pues, tindre un peu fora, perquè en aquest moment, com jo tenia l'obstinació de pintar coses de denúncia i anar contra el règim antifranquista i de totes les històries, no? Pues sempre tenies el perill de que t'enxamparien per qualsevol tonteria, no? I hi havia moltes coses que tu mateix t'autocensuraves, no esperaves que el pegaren a la bascolla, sinó que tu ja anaves amb poc de cuidado, perquè sabies que te l'estaves jugant contínuament. I quan anaves a Europa en aquest moment, pues era com respirar a fons i trobar-te en una gran llibertat comparativament al que hi havia a l'estat espanyol. I això, pues, donava moltes possibilitats d'expressar-te en la llibertat que així consideraves que no podies tindre. El grup de Núncia era Julián Pacheco, que era de Conca, com molt bé has dit, i després els altres dos integrants eren Comencini i Rinaldi, no? Sí, Bruno Rinaldi i Eugenio Comencini. Uh-huh. I vull dir, exactament, perquè en el cas de Pacheco i el teu cas sí que està clar, més o menys, vull dir, les necessitats d'expressar-se d'aixa època i tal, però, clar, els dos integrants italians, a lo millor, quina era la coherència de...? Bueno, ells eren comunistes, o sigui, del PCI, i per tant hi havia moltes afinitats. Nosaltres teníem
simpatia per l'esquerra en general, no? Però almenys jo. No? Bueno, i el Pacheco era un poc més anarco, potser que jo. Era una persona també molt compromesa, estava exiliat, no sé què. Era... ell hi havia patit un poc més directe a la repressió, encara que jo hi havia tingut problemes, perquè des del principi sempre tenies complicacions. O sigui, prohibien un cartell, prohibien l'exposició, el llevaven, no sé què, el fent despenjar-la... O sigui, sempre hi havia algunes punyetetes en el moment que no estigués pintant floreros i bodegons i coses així, no? O sigui, sempre hi havia denúncies, històries i gent del que es deia de l'establishment, pues, que s'hi veia coses rares, no? Eren tot tonteries, perquè al final cap érem absolutament inofensius, no? I ja es veu que encara no aconseguim canviar el món, i portem molts anys. Pues, en aquell temps de joventut difícil ho teníem per fer grans canvis socials. Però, bueno, són les tonteries de cada moment, i que la política porta moltes voltes coses molt errònies i equivocades, no? Sempre quan se sent a la llibertat de les persones, sempre hi ha una equivocació de partida. Clar, en aquest punt de l'evolució, no ja personal, sinó directament de la història de l'art, jo crec que també podem veure, no, esta divergència, el millor que se troba entre les noves expressions que tu representaries o molta més altra gent, i la gent que, per entendre's, pintava floreros, bodegons i el que seria art clàssic. Bueno, Alcoi precisament era un cas molt curiós, perquè era una ciutat on hi havia molts pintors. Es pot dir que quasi la pintura comercial, si no es va inventar, va faltar poc en Alcoi, perquè a meitat del segle XX, per als anys 50 o això, van haver alguns personatges que eren algú era pintor i va de derivar en marxant i en viatjant, no? En Alcoi en aquest moment hi havia molts viatjants tèxtils i de tot tipus, perquè hi havia molta indústria i s'anava a vendre fora. I ahir van aparèixer uns personatges, els primers van ser Cerdà i una altra vila, que van començar a viatjar i a vendre pintura. I al vendre pintura, pues, encarregaven a pintors que es pintaren. I ahir va haver un moviment bastant important, almenys econòmicament, perquè diuen que han hagut uns 2.000 pintors aproximadament. No solament estaven els que vivien a Alcoi, que en qualsevol casa de veïnat hi havia algú pintant sempre. O sigui, des de la dona que s'ajudava un poc al jornal perquè per tindre una miqueta més d'ajuda, o xicons que començaven i no tenien encara una altra feina, o gent que li agradava pintar i anaven a altres coses de belleres i això per aprendre un poc i pintar. I això, entre... no sé, la segona part del segle XX i la primera part del segle actual, que ara va arribar, però ja un poc trenquejant, perquè van a començar a vindre pintures dels xinesos pintades que venien en barcos, i van enfonar tot el mercat, i des de llavors només s'han mantingut els pintors que eren més professionalitzats, els que s'havien fet un poc ja un nom, no? dins de la pintura comercial, i la majoria van desaparèixer, no? Però sí que va tindre una repercussió econòmica important, i també això influeix d'alguna manera que la gent té un cert gust per la pintura, que en Alcoi, per la població que té, d'uns 60.000 habitants, habitualment durant tot el curs hi ha 8 o 9 exposicions, o 6 com a mínim, sempre obertes tots els dies, no? O sigui que això no és habitual, i hi ha exposicions en les quals passa moltíssima gent. I aquestes coses, pues, no crec que sigui definitori, ni molt menys el que hagi passat això, però jo crec que sí que molta gent s'ha arrimat a la pintura, li interessa, li agrada, més la pintura figurativa, realista i això, però fa que hi hagi un caldo de cultiu, no? Algo que en una població rural o d'un altre tipus igualment, pues, no ha passat, no? Podríem dir que és una herència burgesa, o potser no n'hi ha relació? Bueno, és una herència en certa mesura contradictòria, perquè al mateix temps que hi ha aquesta apreciació per la pintura, clar, també hi ha una apreciació per la pintura un poquet més conservadora en l'aspecte del passat, no tant les avantguardes, sinó que el Coll, per altra banda, prèviament a això, que segurament és el que faria
el que era després de la pintura comercial, l'esquena de Aneu, hi ha una trentena de pintors molt importants, 3 o 4, o 5 o 6 o 7 molt bons, molt importants, com Antoni Gisbert, Emili Sala, Llorenç Casanova, La Porta, el Ferran Cabrera, no? Que enguany anem a fer-li una gran exposició per al 150 aniversari. I això no és freqüent. En el mateix temps, paral·lelament, al millor en València n'hi havia 7, i al millor en Alcant n'hi havia un, i en ells al millor un o dos, o cap. No? I en el Coll se n'ajunten en aquest període una trentena de pintors prou coneguts i prou bons, com diguem, Emili Sala i Gisbert, tots van ser directors del Prado, van fer obres molt importants, estan representats ara, i comença a fer la reapertura del Prado més modern que ha fet Moneo, apareixen ja tres quadres d'història, que també van tenir la mala sort que durant quasi un segle han estat condenats, perquè la pintura d'història no estava de moda i es van apartar un poc. I l'Antoni Gisbert, per exemple, era un pintor molt compromès, la seva pintura no era només pintar coses boniques i retrats i coses d'aixes, no? Sinó que pintava una pintura ja opinant, no? Criticant i fent de les seues. I bueno, tot això crec que és una gran influència, que és una herència que tenim, que per una banda, als alcohols possiblement costa més les noves tendències i tal, perquè aprecien molt la pintura figurativa, no? I tot té parts bones i parts dolentes, clar. Agafant, no, este fil de gustos musicals i també d'avantguardes, tornem als anys 70, i als anys 70 ens trobem que al País Valencià hi ha una eclosió de lo que seria la pintura, diguem, més moderna per aquesta època, i també en un potent accent pel que fa a la denúncia social. Sí, el País Valencià jo crec que, bueno, d'alguna manera apareix un poc la influència del pop art a nivell internacional, que ve d'Anglaterra i sobretot dels Estats Units, i els valencians ens interessen, no? Perquè, per la vista, som més comunicadors, tenim ganes de dir coses, i és una ferramenta, una eina, una manera de poder expressar-se una mica millor, no? I es reuneixen els dos equips, Crònica i Realitat, però prèviament està Estampa Popular, que sí que és un nivell, un moviment a nivell estatal, i o sigui, totes les zones, tant en Biscaia, Catalunya, Andalusia i tal, hi ha grups i moviments. Però precisament el valencià és el que és un poc més compromès, més de denúncia, i que perviu més a través de individualitats que queden i els grups que es fan més coneguts, com és Crònica i Realitat. Hi ha també altra mena de grups distints, com Boix i Ermengol, i molta gent que està a prop d'Estampa Popular, no? O sigui, Alfaro i tota la Jarque i tota aquesta gent, tots ja han estat d'alguna manera connectats. I tot això fa que la pintura valenciana, però sigui una pintura més compromesa políticament, en més intenció de comunicar, de dir coses, i això encara d'alguna manera perviu. Jo, per almenys, jo sé, sempre m'ha mantingut dins d'aquesta línia, a mi m'interessa la pintura perquè m'agrada molt, però a més és perquè considero que és un mitjà de comunicació fantàstic, i penso que a vegades és una llàstima que molts pintors renuncien a això, perquè, clar, que un quadre abstracte també comunica, i els colors en si solament ja comuniquen ells mateixos, no? Però, bueno, com més claretes diuen les coses, més s'entenen, i jo penso que és molt agradable que vagis, jo què sé, a exposar a Corea o a on siga del món, no? A Sud-amèrica, on vulguis, i que s'interpreta i s'entén exactament el que tu estàs volent comunicar, no? Potser hi ha petits detalls que són més locals o més íntims o més, que això potser tampoc val d'entendre-ho, però el conjunt de l'obra la gent la interpreta absolutament clarament tal i com és, no? I dius, com, per què deixar aquesta arma tan potent de comunicació, que no hi ha ningú idioma en el que pugues aclarir en més de 500 milions, bueno, millors xinos en 2.000, no, si vols, però que és una de les poques possibilitats que tens de parlar a nivell mundial, no? Si el volen escoltar i si el volen parar i mirar i reflexionar. Uh-huh. En el cas, per exemple, no, de Crònica, Realitat, etc., sobretot els basats en València, al Xina, escoltant algunes coses, ells sempre una espècie de queixa que tenien o de lamentació és que, sobretot en aquella època, com que els
no m'inspirava, però al final se reduïa tot a veure com que els seus quadres eren simplement de protestar i que no n'hi havia, diguem, art darrere. Home, això són bobaes malintencionades de gent que té els seus interessos i que el que volen és intentar destruir algo que funciona i a més funciona en contra d'ells, no? Però clar que comunica i molt, no? I després té contingut i una càrrega política, però qui no la té? Jo sempre he considerat que la pintura més política és la pintura comercial. Quan més comercial o quan més agradosa i agradable entra pels ulls, més complix el fi de la burgesia. I és que l'art sigui una cosa per distraure's, no per a dir res, no? Pintar és per a divertir-se i la gent per mirar-ho sense clavar-se en res, no? I això és pura decoració. En el teu cas sí que has trobat este menyspreu o intencionat, podríem dir. Sí, de vegades, però tampoc és tant, no? Però sí, també el trobaries si estigués fent altres coses en el sentit que no dius res, no? O sigui que millor que diguem que dius massa. Continuant en la transició i fent un paral·lelisme, un cas que lògicament coneixes, per exemple, el cas d'Ovidi Montllor en la música, en el cas dels músics se va dir, no, que una volta passa la transició, que en principi l'objectiu de fer caure Franco ja s'havia complert, com a que a tots aquells que a partir del seu art havien comunicat algun missatge de denúncia, com a que se'ls havia apartat un poc, o com a que, bueno, ja està tot, no? Ja podeu pensar deixar de cantar. En el cas de l'Ovidi, en el cas de la cançó en general, va passar a tots el mateix, però també va passar als pintors, als escriptors, als poetes i a tot Déu, perquè era una manera de desmuntar el que s'havia anat fent a poc a poc, no? O sigui, al poder no li interessa que se'l critiqui o que se'l posi en dubte, no? I nosaltres el que fem és això contínuament, no? Perquè el que aspires és millorar la societat i sempre mirant de cara al poble, o sigui, no de cara a afavorir els rics, no? Els rics estan afavorits. Tenim que afavorir la gent que està baix i que suporta tot aquest tinglado enorme que tot està sobre les seues esquenes. Per tant, se n'ha parlat molt de l'Ovidi, de pobret, que tal, o sigui, l'Ovidi ha sigut una víctima, però igual que tots els altres, encara alguns estaven pitjor que ell, perquè ell, com tenia tantes facultats, era tan bon actor, era un bon rapsoda, podia cantar o el que fos, i després era entretengut, xistós, fantàstic, simpàtic, o sigui, tenia totes les qualitats del món, però ell, la feina no li s'acabava. Encara que no fos exactament la feina que li agradaria, perquè preferia més cantar, va arribar un punt que no tenien en un any o millor dues actuacions, fent dos bolos, quan abans estaven treballant cada setmana 3 o 4 o 5 dies. Clar, aquesta època per ell va ser un poquet amarga, però no s'ha deixat temps, pues, estava fent doblatge, estava fent teatre, o estava fent una pel·lícula que no parava, va fer 50 i tantes, no? I altres, clar, no tenien aquesta facultat, Pere de la Serra o altres artistes, el Raimon era una cosa a banda un poc, no? Lluís Llach este sempre ha tingut un públic molt, molt fidel, no? I la Maria del Mar Bonet, o sigui, són casos un poc, tots van perdre molt, però no van arribar a perdre tant com els que venien a continuació, no? Però darrere de la vida hi havia molta gent que estava pitjor que ell, no? Ara fem un poquet també de salt en la temàtica de l'entrevista. Hem parlat de lo millor, de lo que seria l'evolució social, no? El pols de la transició, tot això. Anem a parlar ara un poquet d'esment a lo que és el contingut de l'obra, sobretot a nivell estilístic. Diguem, la teva obra s'enquadra en el realisme social, està clar que tu vols explicar una sèrie de coses que ocorren en la societat, però a nivell, diguem, ja més merament artístic sí que passes el millor, no? Per diverses etapes. Sí, bé, en principi, com dic, quan era xaval i vaig conèixer el primer pintor que admirava i tal, vaig estar treballant un temps un poc de forma més acadèmica, pintant en pintures a l'oli, provant el que eren les ceres, el pastell, fer tota la sèrie de tècniques, aprenent, no? I ja així n'estaria uns 2 o 3 anys, encara que va continuar més temps, però ja vaig a començar a investigar més materials més industrials, perquè estava connectat a la indústria de les carrosseries, i com ho deia, sabia soldar, sabia de xapistes, sabia pintar cotxes, rotulars, tota una sèrie d'històries. Entonces vaig intentar anar incluint materials més industrials, perquè el que era la pintura i tot això em recordava un poquet massa a la pintura comercial. En aquest moment em molestava molt. La pintura comercial no m'agradava gens.
o sigui, volia ser més modern i més actual i en materials i tot això. I anava provant moltes coses. O sigui, això va ser de 60 al 70. El 70 jo vaig començar a definir-me més, començar a dir, a tindre una miqueta més, si es pot dir, d'estil o del que siga, no? I en el 72 ja concreté, ja és l'inici del camí que ha fet després, no? Que faig una pintura més pop, o sigui, rep una influència com tot el grup de gent de Perací, no? Fer tintes més planes, començar a pintar en acrílic, i ja l'acrílic ja no la deixaria, pintat sempre en pintures acríliques, i a poc a poc vaig convertir-me cada volta més realista. Ara ja estic en el colmo del realisme. No sé, ja, moltes voltes la gent diu, ai, és una foto, jo li miro a veure. No? Les fotos no trauen tant detall. No? O sigui que, o sigui, bueno, sempre un dels ferraments meus sempre és la fotografia. A mi m'agrada molt per fotografies. Si vaig un viatge d'una setmana, potser vinc amb 1.200 fotografies, no? Em dediqué tot el temps que estic per ahir a anar fent fotos contínuament. I vaig dotant-me de material, no? De diferents temes. O sigui, si ara em pega per pintar nus, doncs tinc fotos de nues i nus de fa temps. O millor, poso, i tinc de 10 o 15 anys que anar recollint material. I tinc on triar sempre, no? I això és una gran ventalla. Bueno, és un sistema que jo l'he fet d'alguna manera meu. Totes les imatges que cauen en les meves mans en la premsa, en una revista, el que sigui, si m'interessa, la retalla i me la guarde, no? Perquè no sé quan, a lo millor. I el dia que pense fer algo sobre el tema determinat, sobre la guerra, sobre el que siga, tinc un caixó i ja comença a cargar i allà trobo una base de la que arranque i després ja vas buscant més coses i dotant-la de més significat i de més riquesa i de més possibilitats. Parlem també, no, de temàtiques, has parlat dels nus, però digue'm, la teva obra, lògicament hi ha molts cicles, estan els mitis del 70 i dels 80, el Pinteu Pintura, també està el del dòlar, parlem sí, un poc d'això. Com a sèrie més significativa de l'inici seria l'Amèrica Negra de l'any 72, o sigui, una sèrie que es diu L'Home Avui, ja està més pensant en l'home i la ciutat i tal. El dòlar en seguida comença, que seria ja el 74, i això és una sèrie més llarga, fins al 80. Dins d'això hi ha diverses subsèries. Una sobre la llibertat d'expressió, també són coses que van passant en el mateix moment. Sobre la senyera, que és un moment eixe del blavet i totes les històries. I temes que en aquest moment en la societat estan més candents i a mi m'interessen i es adapta a lo que és sempre la denúncia del dòlar, no? O sigui, que tot és sobre el capitalisme, que tot es compra en diners i que tot es fa a partir d'interessos determinats dels grups de pressió i tal, no? I això és la denúncia permanent. Però després ja entre, a partir del 80 fins al 90, en Pinteu Pintura, que és una sèrie ja molt extensa, en la qual és, d'alguna manera, escarbar-hi la pintura, veure, trobar els pintors que t'interessen, posar-los en el llenç, pintar el seu món, pintar coses que ells han pintat, pintant a la teva manera, no imitant la forma de pintar d'ells, però sí la imatge que ells han transmès en la seva obra. I això és una sèrie llarga, entretenguda i té molta feina. És la primera sèrie així que em recrea 10 o 11 anys seguits, no? I a continuació, ja, en aquest moment hi ha socialment una preocupació molt important sobre el mig ambient, l'ecologia, o sigui, hi ha molts moviments i tot això, però tu eres com un poc, diguem, en aquest aspecte, el notari de la societat que apunta les coses que van passant, les escriu perquè es queden d'alguna manera, no? I ja comença la sèrie Vivatge, que utilitzant el nom d'un moviment musical important i que parla també de la vida, d'estar viu, de tot això, no? I això també és una sèrie que ara un poc més llarga inclús, no? I arriba a l'any 2000 i ja comença la sèrie Sense Títol, que també és molt llarga. Ara ja la que estic fent es diu Sense Sèrie, però és igual, és una continuació de lo mateix, no? En tot això van passant coses entremig. La part més important del principi de la sèrie Sense Títol són pintar els museus com a edificis, perquè també és d'alguna manera una denúncia,
perquè els museus ja no estan fent-se ni a la mida dels pintors ni a favor dels pintors. Els pintors, diguem, que viuen en un poble, que s'insereixen en la xarxa social, que influeixen en el seu país, no, són moviments extraterrestres que venen manats des de les grans altures, que són les grans galeries que manen el món i que decideixen els museus que seran, i tots els museus es fania com un contenidor espectacle que no està perquè la gent vagi a aprendre, a estudiar, sinó que la gent va com una distracció turística i passa per museus perquè s'ha posat de moda. No? Entonces, els museus, per una banda, estan més plens que mai, abans els museus sempre havien tingut poc públic, després es massifica i és un despipor en l'animalat de gent que va als museus, el qual està molt bé, però el van més per contar-ho, no, no per apreciar la pintura, estudiar. Clar, hi ha de tot, però en general la gran massa va a distraure's. I els edificis que es fan com a museus pues, també són grans edificis que fan grans arquitectes, que tot és grandíssim, i en el qual, quan s'han acabat l'edifici, s'han adonat que no hi ha parets, no hi ha un penjant-quadre, i és tot de vidre, i tenen que posar parasols, tenen que començar a posar molta calefacció o molta refrigeració, perquè els edificis són bastant inhabitables, no s'han tingut en compte en absolut el que va. No? I al final, dones compte que si és un antic hospital, una antiga fàbrica, un antic mercat o qualsevol cosa feta d'antes, és millor per a, com a edifici com a museu, perquè hi ha parets sòlides on es prenen les obres, hi ha espais on es poden contemplar en tranquil·litat. Estan més ben insonoritzats, estan més ben calefactats, molt ben refrigerats, quasi sòlides, sense fer tantes despeses. I l'escolta que tot ha sigut un error, s'ha fet a base de molts interessos, d'uns quants només, que són els que decideixen i tallen el bacallà. I pots anar a Bilbao, però potser no veuràs ni un artista basco, o te'n pots anar, potser, no sé, molta sort, podries veure a Oteiza en algun racó, o a Chillida en algun moment, però és difícil, no? I te'n vas a Londres, París, Nova York, Berlín, i veuràs exactament el mateix. Sempre estarà Andy Warhol i els quatre més, el qual no està mal del tot, però estaria millor si per la menys hi haguera una secció dels artistes del país que pogués reconèixer la pintura basca, l'escultura basca, la pintura catalana, la valenciana, això i l'altre, no? Que seria el que faria que valguera la pena passejar per museus, perquè ara vas a veure edificis i coses així espectaculars, però no vas realment a nutrir-te de l'art que s'ha fet en cada zona i que obedeix a unes raons i que els artistes també s'han deixat penjats i passen d'ells. I els pobres artistes pues, seguim sobrevivint abans contra moltes coses que estaven en contra nostra i ara seguim lluitant igualment perquè les coses encara estan pillor en alguns aspectes. Hi haurà una miqueta més de llibertat, podràs dir més coses, però tampoc en faran ni cas. I després hi ha un sistema que ja va inventar el capitalisme fa molts anys, és que bé, a tu no prohibiran que pintes el que et dona la gana, però no compraran el quadre. Per tant, el condenaran a que morigues d'inanició si poden. No? Per tant, damunt d'això, doncs, tens que ser bastant autosuficient per poder muntar-te les coses i que puguis tu soles mantindre't, perquè si esperes que t'ajuden des d'algun estament, doncs ho tens ben negre. Esta reflexió, no, sobre el paper dels museus a dia d'avui, un dels exemples jo crec que podem dir que molt clars, d'una banda el Guggenheim i de l'altra el quadre este que té vostè, que és una sala de museu a Cuba i uns xiquets mirant els quadres i en definitiva aprenent. Sí, Cuba és un país distint. En Cuba encara els museus, que molts són museus molt pobrets, no? O la casa de cultura que tenen cada poble, que tots els pobles, per si ho deixen que siguin i estiguin on estiguin a mi la serra, tenen una caseta de cultura o algo cultural. No? Allí, allí la gent ho aprofita tot, perquè no tenen moltes coses, el que tenen ho intenten aprofitar bé. En el cas dels museus, jo m'he trobat en molts viatges en els museus de l'Havana, que són, diguem, els més importants, classes d'escoles distintes d'eixa barri, d'eixa zona, que passen un curs donant les classes dins d'eixa museu. No? Per tant, el xiquet es familiaritza en veure què va la gent
al museu, que tal, s'interrelacionen, pregunten i, bueno, i viuen el que és un museu per dins. Són coses que són boniques, no? Potser no sé l'efectivitat que tenen, si funcionaran massa o no, però almenys com a intenció ja és molt important de que la gent se la vulgui apropar als museus i tal. Els museus allí no són espectaculars com estos, ni molt menys. O sigui, són, normalment són edificis sòlids, de feix de pedra, i en murs i tot això, i no, no tenen al millor el contingut i la riquesa que poden tindre en museus com en Europa, o sigui, el Prado, el Louvre, o sigui, aquests museus, això és un superluxe. També s'han nodrit de tot el que han agafat de tot l'estat, o d'altres estats, o més encara si són els imperialistes, no solament espanyols, que són francesos, alemanys o anglesos, per tot el món han anat a portar-se tot el que trobaven, no? Durant molts segles, no? O sigui que, a part de que anaven a robar els altres, s'emportaven totes les joies, quadres, escultures i tot el que trobaren, no? El qual algun dia potser també s'haurien de tornar algunes coses, perquè això també és una cosa bastant injusta. O sigui, aprofitats en els pobres pobles que en aquest moment no podien defensar-se. No? Però, bueno, la costum, això no pareix que no la perguen, perquè després van a Iraq i les destruïxen absolutament. I van per tots els països àrabs. I això després s'estranyen de que passen les coses que passen. Si és que això no pot acabar de passar, mentre no siguem solidaris, ajudem els pobles que estan en pitjors condicions i, sobretot, per lo menos, si no anem a ajudar-los, no anem a destruir-los, que és el que han fet. O sigui, Buix, Aznar i Blair, o sigui, la seva aliança estúpida, destruïxen un país que no estava tan mal com era Iraq. No, no hi havia ningú perill. O sigui, a Corea no van, però allí sí que van entrar a sac. I van destruir museus fantàstics, obres increïbles, bueno, i segueixen. Segueixen, ells van a la seva, que és robar petroli, robar tot el que puguin a portar a la seva casa. Bueno, a casa d'ells, no, no, perquè si encara ho portarem per repartir entre el poble els seus conciutadans, però no, és per ells només. No? I tot això és tan injust i tan greu que hi ha que denunciar, no? I la gent que ho sàpiga, la gent que sàpiga que entre ells tenen que parlar i contar-se les coses i intentar que no els enganyen, perquè el problema que el sistema este és tan pèrfid que és capaç d'enganyar hasta quan el descuides, estan contant bé la pel·lícula que no és, no? Fem un altre salt darrere a l'època de la transició, esta vegada l'any 1974, l'any 1974, que és l'any en què Ovidi Montllor treu aquest disc que es diu Alcoi i que tenia una portada, jo tinc entès, que molt especial. Sí, això va ser un disc que l'Ovidi en dia, Toni, si no fora perquè sóc jo, hauríem guanyat el premi de no sé què. La veritat és que va ser una etapa molt distinta del que estava fent, eh? Ja va ser, jo per una banda atrevit a l'Ovidi, més atrevit encara a acceptar-ho, i la companyia que en aquest moment era Dixa, que també ho va acceptar. Crec que és un disc que no, ja, bueno, s'hauran fet després coses al millor algo aparegudes, però un disc que no, que és irrepetible, no? I no solament el que era el disseny i això, era tot el sentit del disc de l'Ovidi que dedicava al Coi i que hi havien apareixit uns textos d'Ernest Contreras i l'interior es va fer també en paper. Bueno, això, la intenció era que fora materials pobres del Coi, el paper, el cartó i tot això, la tradició paperera del Coi, però sempre la indústria del Coi sempre havia estat, no sé, per fer mantes de mala qualitat, paper roïn, coses així, perquè tot es feia de regenerats, no? Perquè tot era de la brossa, tornàvem a teixir mantes o a teixir el que fora, no? Érem èpoques de precarietat, no? Això va arribar a nosaltres encara prou viu i vam voler deixar un poc de testimoni d'aquesta època. El meu poble, sense anar més lluny, vivia d'una fàbrica de paper de fumar, paper més roïn que ixe, diguem, no n'hi ha. Quin poble és? L'Alqueria de Sant. Ah, vale. I això és, diguem, que el disc de l'Ovidi, que era un homenatge al Coi, i l'homenatge al Coi ve en esta part, clar, perquè els que no hem viscut l'època del disc de vinil, això dels interiors no ho coneguem. Els interiors, diguem, fets en paper, anem a dir bast, precisament com a homenatge al Coi, el que és, i també suposa que la classe treballadora. Sí, naturalment. O sigui, l'interior era de paper craft, aquest paper marron d'embalatge,
que n'hi havia dos o tres tipus de papers, uns grisos també, en moltes taques eren molt bonics, no? Perquè era tot de lo que hi ha de les pardenyes o de tota la brossa que posaven, i d'això feien. En el coll, en aquest moment, encara es mantenien algunes fàbriques de paper, ja havien anat desapareixent, moltes. Papeleres reunides encara crec que duraven ja les últimes. 2 anys duraria. I bueno, paper de fumar en el món hauran omplit set voltes el món de paper de fumar que es faria per aquelles èpoques. No? I l'últim període jo crec que feien més paper pels hippies i tot això. No? Parlem també un poc, no, de la relació amb Ovidi. L'Ovidi i jo som intimíssims amics, no? Però no vam tenir una amistat de xiquets. O sigui, es van conèixer ja quan jo ja pintava i quan ell ja començava a cantar en el primer... No sé si ja un poquet abans de fer el primer single o per ahir, aproximadament. Vam coincidir en si amb moltes coses, vam entendre molt bé i compartíem ideològicament quasi tot, o sigui, que s'enteníem tan bé que era impossible discutir ni barallar-se, però sí que no paràvem d'informar-se contínuament. No? I a més, l'Ovidi tenia una gran qualitat, que era simpatiquíssim, fantàstic, o sigui, xistós, agradabilíssim. Era impossible no passar-te-ho bé en ell, perquè sempre venien els nous acudits, les noves gràcies. On era sempre era el centre de reunió, era ell, absolutament per damunt de tot, no? O sigui, perquè era encantador. No? I després que teníem aquesta afinitat tan gran ideològica en tots els aspectes, s'enteníem tan bé, pues, bueno, de fet, ell venia al coll, se'n venia al principi, quan jo tenia un maset, un local en un maset prop del cementeri del coll, però allà és on fem totes les reunions i on fem totes les provatures de les noves cançons i tal. El grupet d'amics que érem uns quants pintors, que era Alejandro, Roc, Esteban i alguns més, sí que venien, estaven fora, però venien de tant i tant altra gent, però l'Ovidi sempre que venia duia les dues o tres cançonetes que havia fet i nosaltres dinàvem les nostres opinions, no? O sigui, però jo faria, però jo diria, però jo no sé què, però sí que està bé i tal. I l'Ovidi sempre s'esperava això per contrastar els companys del coi que li semblava. I tenim unes velades que duraven fins al dia siguient. I en aquest temps es fumava molt i a més es veia i de tot, no? O sigui, que era... Per això alguns no han durat tant, perquè la vida era un poc perillosa en aquells moments. I bé, després, si jo anava a Barcelona, doncs naturalment sempre anàvem a veure, el quedàvem i anàvem junts, o es veiem o el que fora. I a partir d'allà, sempre que venia al coll, venia el temps que estava, que vaig viure dels 70-80 en Altea, però venia al coll, veia els pares i se'n venia a Altea. I després, quan vaig vindre al Mas, a partir d'allà sempre venia el coll, se'n venia directament al Mas, baixava el seu pare en algun amic o a veure els pares, totes les coses, no? Però sempre el lloc de residència del Vigui sempre era en ma casa, no? O sigui, on estiguera, més o menys. I, bueno, però ha sigut el millor amic, un dels millors, perquè he tingut la sort de tenir molts bons amics, però un dels millors amics, en algun respecte és el més amic, perquè s'enteníem, o sigui, no m'entén mai en ningú tan bé com en ell, i que ha durat per estar la mort. O sigui, va morir, va esperar ser que anàrem Sofia i jo, i es va morir com va morir, va morir. O sigui, si no. Va ser al coll? No, en Barcelona. Llavors ens van cridar, ja vam anar corrent, i es va esperar. Vam arribar a les 11 de la nit a Barcelona i a les 3 del matí va morir. Ho vam trobar en el desastre. Molt bé. Diguem que en forma d'homenatge ara aprofitarem també el canvi de tas per a parlar també d'escultura. N'hi ha aquella que se li va dedicar farà 5 anys, no? El 2012, sí, font? Sí. Que crec que es diu Faré vacances, precisament. Sí. Però és una escultura de 5 metres d'alçada, per 2 metres i mig, per ahir, i uns 4,60 de fons. Està en el seu barri, on va néixer, que ja era del viaducte, és un poquet més avallet de sa casa, i l'Ajuntament del Coll, en aquest període, que va ser la recuperació, diguem, de la democràcia, perquè els anys anteriors havia estat en el PP,
Això, 11 anys seguits és molt, no? Van desfer moltes coses de les poquetes que havien aconseguit fer abans. I ja van posar la placa en la seva casa, la casa natal, i quedava pendent fer alguna cosa més important, i van fer eixe retrat de l'Ovidi, que és en ferro cortent, en acer cortent, que s'identifica molt, però hi ha una imatge que s'ha divulgat moltíssim de l'Ovidi. A vegades és difícil fer un retrat en ferro o en bronze, o en... si no és una persona molt popular, perquè la gent després no sap qui és, no? Però en el cas de l'Ovidi tothom ho veu, ja sap qui és ell i s'identifica plenament, no? Diguem, és la seva imatge més representativa. Sí, perquè en el moment de fer-la vaig mirar un fotiment de fotos i li vaig pegar mil voltes, però al final, ella ja l'havia pintat unes quantes voltes i l'havia dibuixat més d'una volta, i al final vaig creure que era la imatge més adequada, i sembla que sí, perquè ha funcionat molt bé. Mm-hmm. Abans de saltar a més històries d'escultura, en Ovidi, diguem que a banda de Alcoi, a títol ja pòstum, sí que ja apareix, també realitzaries només portades, està el Very Good, que tinc entès que era el disc que volia fer en mitjans dels 90 i que no va poder... Sí, el Very Good, la portada, que és la portada de la caixeta dels 12 o 13 CDs, el va triar ell, era un quadre que havia fet sobre... era la sèrie Vivace, era un abocador, no sé, un to de brossa, i entre tetrabrics i històries que havien pintat allí, plàstics i brosses de la classe papilòrios, pues, havia posat una... no sé quina cosa, un envàs o algo que posava Very Good, no? Llavors l'Ovidi li va fer molta gràcia i va dir, però això és la portada del disc. No? I va ser la portada tot el temps, el que passa que no va poder gravar la veu ja. Tenia la música ja gravada, el tenia a punt, però no va poder completar-lo. I quan van fer la caixeta dels 13 CDs, van posar els singles que s'havien fet, i van posar 4 en un, i un d'ells va ser el Very Good. No? I van recuperar algunes coses que no s'havien editat encara, i tota l'obra que havia fet. Mm-hmm. Perquè el Very Good, diguem, era aquesta cançó l'única que havia pogut enregistrar de totes les que estaven previstes. Sí. Mm-hmm. Si estava la música gravada, ho tenien tot fet, falten això, que ella esperava. A veure si això més se'n va i puc acabar-lo. Ella no va poder. Acabant la veu, acaba molt, molt tocada, no? Sí. Mm-hmm. Va. I ara tornem a fer el canvi de terç, tornem a l'escultura. Diguem, en el teu cas, la teva escultura també és una escultura molt reconeixible, no? per l'ús del ferro. Podríem dir fins i tot, no, que és una escultura, podríem dir, en dues dimensions? O... Bé, he fet de tot. No? O sigui, en aquest últim període m'he dedicat més a fer, bueno, sobretot perquè vaig fer la suite eròtica de Grècia, no? I que ve allà les ceràmiques gregues de fa 2.500 anys, on els dibuixos eren eixos, aproximadament, no? La decoració de la ceràmica popular d'ús normal, no era ninguna cosa extraordinària ni res, no? I bé, m'anava bé el pla per fer això, no? O sigui, que era com fer una gran planxa de gravat o alguna cosa així, no? Però també n'ha fet en volums diferents, en bronze n'ha fet moltíssimes, no? Uh-huh. Ara, jo el que n'he dit que tots els dies és a pintar. I mentre es pinta, vaig preparant per fer gravats, que també n'ha fet moltíssim, i escultures, perquè cada sèrie la procura dotar de tot el conjunt de coses que faig, no? Perquè ara acabes ponts, però ara estem fent litografies dels ponts que ja vaig acabar l'any passat. No? Uh-huh. Després farem de les nues que estic fent ara, o del tribunal que ja estem fent, no? O sigui que sempre... I de cada sèrie, de cada grupet o subsèrie, el que sigui el que faig, vaig dotant-la d'una part de gràfica, també escultures, i també depèn a voltes de les circumstàncies, perquè hi ha moments que, per el que sigui, no sé, pues vas a fer el monument de l'Ovidi, però dius, una volta que estigui, tinc que enviar el taller tal, o que sigui, que això ho va fer a Barcelona, doncs pues vaig a fer-ne dos o tres més, no? I aprofitem el viatge, no? O sigui que... depèn a voltes també de que facin un encàrrec o no. A mi no m'agrada treballar per encàrrec, però de tal manera hi ha coses que no pot ser fer-les d'altra manera. Com l'escultura del Gades de València, de la UPB,
però si no és a casa no, no pots posar-la, clar. O el cas de l'Ovidi, vull dir... Sí. Bé, a banda que això és un... Podríem dir un encàrrec que també és molt personalitzat, en aquest cas. O l'escultura de Gandia, que té 26 metres d'ample, o la que vaig fer per la universitat després, que també era sobre el Manse, no? O sigui, són peces que, clar, si és, en el carrer tenen que ser grandetes, si no, no es veuen. I si no te la comanem, doncs pues, naturalment no la vaig fer deixar allà enmig. O sigui que... Ara, jo si no vaig, també en tinc moltes porades per fora, per els bancals, n'hi ha d'unes 150 o per allà. Sí, a l'accés també se veu. En aquest cas, no, les planxes, hi ha una cosa que podem dir, no, no sé jo si dir l'influència de la pintura, però sí que és, diguem, l'escultura millor més pictòrica en el sentit que és imprimir, en certa manera, una imatge. Sí, bueno, no sé, suposo que sempre de del que vas fent sempre tot entre encara que siguin tècniques distintes tenen un pare paregut i s'ha de notar d'alguna manera, no? Una cosa, diguem, l'obra va influenciar a si mateixa. Perquè vas completant, no? O sigui, com quedaria això fent-ho així, no? Després hi ha que provar-ho, no? Parlem ara de Gandia, no? Perquè aquella escultura, diguem, que també va tindre la vida, diguem, artística i després la vida que va voler donar-li la premsa i els polítics en definitiva. Bé, ara, la intenció de l'alcalde Torró del PP d'aquell temps, que afortunadament no ha continuat, era llevar les escultures que havia estat posant el govern anterior durant temps, no? Llevar-les, si poguera ser tirar-les, millor. No? Però això no va poder fer-ho perquè hi ha uns drets irrenunciables i una propietat intel·lectual que ell contra això no podia actuar. I quan anava a llevar-la, jo li vam advertir que no podia fer-ho, no? Ni siquiera podia llevar-la, la va llevar d'una forma abrupta, il·legal i mal feta, perquè encara estaven, hi havia dos processos oberts en el juzgat i encara no s'havien pronunciat, encara no sabia si podrien fer-ho o no. No sé segur, perquè després s'ha parat, no? El passar això. I ara, bueno, hi ha la intenció de tornar a col·locar al mateix lloc. O sigui, a lo millor un any d'estos es fa. Ja portem dos anys de canvi de govern i la intenció està. O sigui, que la cosa és veure de quina manera es fa sense que costi. Perquè aquesta escultura, a més, és que a l'Ajuntament de Galina no li va costar absolutament res, perquè això va pagar el Ministeri de Fomento, perquè era un arreglo en la carretera, que fan rotondes i tal, i llavors donen uns diners per a posar allí això que posen, potser una premsa que no saben què fer, o coses d'aixes, o trastos que no saben què fer en l'Ajuntament i ho posen en mig de la rotonda, i altres voltes fan una escultura, que és el que s'hauria de fer, que per això hi ha un tant per cent cultural i tot això. El que passa és que, al final, els enginyers de les autopistes i carreteres i tot això veuen que les escultures que es fan modernes es creuen que això ho fa el seu xiquet i entonces diuen, bueno, pues eso lo hago yo i posen allí el que sembla i una cosa que hauria de ser una possibilitat pels escultors i els artistes que pogueren tindre un poquet d'algo d'eixida, pues normalment ni això es queda, no? S'acaben apropiant el mateix de les autovies i carreteres i posen allí el que sembla. En este cas era la dotació que havia donat el Ministeri per ornamentació i podria ser posar allí quatre carasques, dos oliveres i quatre trastos o fer una escultura. I en aquest cas l'Ajuntament de Gandia va tindre un bon criteri de fer una escultura i fer una escultura que va deixar fer el que jo volia. No? I això és la següent pregunta. Digam, la temàtica fora elegida o...? No, a mi em van dir que la plaça el millor que havia en l'any, perquè el 25 d'abril o el que fora, no? Però jo podia fer el que em semblava. No? I com hi he fet tants anys i havia fet el quadre de les llances, que el tema era el mateix, sempre són el poble oprimit i l'elit explotadora capitalista, no sé què, no? De gent violenta que maten i fan guerres i de tot, pues això sempre és el mateix problema, perquè d'ahir no eixim. Però vaig pensar que era... De fet, és que el quadre de llances m'anava bé, perquè això era una miqueta abans del Manse, no? Que era el 1650, per dir, uns 50 o 60 anys abans. O sigui, que vol dir que la indumentària i moltes coses no eren molt distintes, no? I l'estil continuava sent el mateix, era l'imperialisme espanyol, on anara, pues, era conquerir i fer això, el que ens va passar a nosaltres, no? A partir d'ahir, bueno, i abans hi ha molts
robàvem bastant, però a partir d'allà, conforme diu el tall, ja ens vam posar la cova en casa i des d'allà governen. O sigui, fins al punt que ens han escanyat tant que al final haurem d'anar als valencians a demanar llimosna, perquè en bloc, no? Perquè ens han deixat en calçoteig a tots. I la qüestió era fer una denúncia d'això, no? O sigui, es complien els 300 anys, anava bé, el quadre de Velázquez anava bé, també és un quadre, una gran tradició des de l'art, de la pintura, de la cultura, no? Una cosa que, bueno, jo quan estava fent la sèrie Pintor-Pintura, sobretot triava imatges que foren molt populars, perquè clar, si ara és un pintor molt raro i una obra raríssima, la gent no entendrà, no serà molt difícil, no? No t'hauria d'explicar massa. No? O sigui, la qüestió és que el que simbolitza sigui un símbol clar i la gent l'identifiqui i ho entengui ràpid per veure les coses. No? I això m'anava bé i vaig optar, em van deixar que ho fera, no em va posar ningú inconvenient ni cap problema, em va agradar on quedava. Després era una cosa bastant difícil perquè hi havia pocs diners per fer una peça tan gran. No? I la plaça era molt, molt gran, desproporcionadament gran, 45 metres de diàmetre, i uns edificis molt alts al costat, la qual en altura no podies competir perquè el que anaves al segon pis, no? Si que anaves a fer, i tampoc hi havia molts diners per fer una cosa descomunal. O sigui, vaig optar per fer això, que al final era 26 metres d'ample per 4, 8, més de llances que sobrepassaven els 3 metres, i això pues, va aconseguir tindre un bon impacte, després tenia un significat, després venia molt bé el 300 aniversari de la Fira d'Almansa i era tota una sèrie de coses que anàvem urdint, mirant, mimant i tratant d'aconseguir que es quedarà el millor possible i que damunt no costarà diners després de fer-la, no? Perquè hi havia poc pressupost per fer allò, no? I després venen les ironies que tinc entès, no? Que l'ordre de llevar aquella escultura vingui un dia després de l'abdicació de Joan Carles I o... Bueno, va vindre abans de que es compliren els plets, d'això no estic al corrent. Però va vindre, estaven iniciats dos lluïts i a part de que es digués si es podia o no, tal, va anar-hi la va llevar i en pau, no? Però la intenció inicial era llevar-la i dir, la deixaven en un magatzem o el que fora, però ha sigut destruir-la i en pau, no? Però això no li ho van permetre perquè li vam enviar un paperot en el que explicava totes les coses en les que anava a delinquir i a clavar-se sense tindre dret a fer-ho, no? I tot això no es va atrevir, però també vam enviar-ho això a la Conselleria de Cultura, a diversos llocs, no? I bueno, sí que li van dir que no podia fer-ho, i llavors es va inventar això de traslladar-ho a un altre lloc. Però allà cabut, i bé, això sí que ho va fer sense poder, en realitat, però ho va fer. I ara, com l'esquerra sempre és tan moderareta i és tan prim mirada i va tan en cuidado en totes les coses, pues es costa molt de prendre les decisions i fer les coses perquè no es bonegui ningú. El que passa és que no s'ha de donar moltes voltes que el poble el que es cabrella és que no es definisquen més i que si són partits d'esquerra, que siguin d'esquerra realment i que facin la seva funció, perquè per això s'han votat, perquè si no ja tenien prou votant el PP. Si fan la mateixa política no caldria canviar de partit, no? Bé, Antoni, malauradament s'està acabant el temps. Moltíssimes gràcies, no?, per la teva amabilitat. No sé si s'entendrà molt, perquè jo parlo molt de dret, però... Gràcies també per aquestes reflexions finals. En definitiva, moltes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Bé, gràcies a vosaltres i que, si d'algú serveix, assista. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.